Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. La borrasca Glòria va quedar en la memòria de tots els valencians. El mes de gener de 2020 passarà als anals de la història i serà difícil d'oblidar pels seus efectes i les seues conseqüències. El febrer ha volgut fer-li competència deixant registres que seran difícils de superar. I això també serà bona senyal. Ha sigut extremadament càlid i molt sec. Així ho constaten les dades d'AEMET. La temperatura mitjana en el conjunt de la Comunitat Valenciana ha quedat 3,5 graus per damunt dels valors habituals per al segon mes de l'any. La temperatura mitjana més alta per a febrer des de 1950. A l'Observatori de València, amb dades des de 1869, només el febrer de 1937 va ser més càlid que el de 2020. A l'Observatori de Castelló, amb dades des de 1912, trobem el mateix. Només el febrer de l'any 37 del segle passat va ser més càlid. A Alacant, el febrer del 37 també ha sigut el més càlid des de que hi ha registres, 1921. Però a diferència de les altres capitals, el febrer 2020 ha sigut el quart més càlid dels últims 100 anys. L'evolució de les temperatures va estar tot el mes, tret del dia 6, per damunt dels valors climatològics, destacant els dies 3 i 4 com els més càlids. El dia 4, el termòmetre de l'aeroport de València va registrar 29,6 graus, la temperatura més alta d'un mes de gener i febrer des de l'any 1966. Una dada significativa i molt preocupant de la tendència del clima i per al futur del planeta.